arriba a Barcelona l'exposició Amazònia, del fotògraf brasiler Sebastião Salgado, una mostra que ens submergeix en la immensitat i fragilitat de la selva amazònica, un dels ecosistemes més vitals i amenaçats del món. Una de les primeres sorpreses és Amazònia Touch, una proposta interactiva que permet percebre la majestuositat visual de les fotografies a través del tacte. Més endavant, la biografia de l'autor ens introdueix a les seves experiències i la trajectòria que el va portar a passar 6 anys documentant aquesta regió. Les seves icòniques imatges en blanc i negre capturen paisatges monumentals, muntanyes sagrades, rius voladors i serpentejants, pluges torrencials, vistes aèries. La força d'aquestes imatges no només resideix en la bellesa, sinó també en la seva capacitat d'evocar la fragilitat de l'Amazònia davant la deforestació i el canvi climàtic. En el centre de la mostra, grans cubs mostren retrats de les tribus amazòniques i la seva vida quotidiana. Un altre aspecte a destacar és la banda sonora immersiva de Jean-Michel Jarre, que combina aquests sons autèntics de la selva amb melodies inspirades en les tradicions indígenes. Amazònia no és només un homenatge visual a la selva, sinó també un crit d'alerta davant els perills que afronta. Salgado ens recorda que protegir-la és assegurar el futur del nostre planeta.